Bona tarda a tots. Bona tarda. Tornem a xerrar des de Dinamarca i Pàdua. Mhm. I avui sí que m'agradaria començar sobretot perquè des de punt de vista d'estudiant de, de comunicació, jo no he fet publicitat, llavors a mi m'arriba tot això dels mitjans de comunicació nou, a nivell d'anàlisi i tot. I una cosa que em va semblar molt interessant que vam fer a classe, que vaig poder relacionar sobretot amb Brogger i grup, vaig veure que fent comparacions entre diaris, un periodista no és neutre i no ho podrà ser mai perquè com a éssers humans som subjectius. Llavors, tu mai podràs arribar a un punt on seràs objectiu explicant uns fets que violen uns drets humans perquè aquesta investigació dels diaris era sobre notícies de violacions, agressions sexuals i tot el que engloba aquesta nova onada de trencar silenci, Val, o diria. sigui, ara ens estàs explicant l'exercici que esteu fent, diguem, a classe en els teus estudis, que Sí, ara estàs fent un màster en comunicació, i llavors us heu dedicat a mirar com els mitjans tracten violacions. exacte. Violacions. Perquè al final m'agradaria citar el que fa la Groger, perquè ella ho explica amb pèls i senyals, sense cap mena de vergonya, No és que el és primer cop que en parlem. exacte, i veure que la gent que és la que en teoria tu has de donar-hi la confiança perquè t'expliqui les coses, ho tracta o amb pinces o t'ho fa de sucre o et fa servir adjectius que al final no tenen cap mena de sentit que te'ls posin allà al mig, em fa ràbia a mi. Val, adjectius, vols dir adjectius, diguem, tipus de quina mena? Per Um, comparar-ho amb la Brugge, perquè la Brugge ja sí, en alguns cops, perquè, per per exemple, revisar-ho, ella fa servir molt la ironia, o sigui, se n'enriu de la seva pròpia violació. Llavors és el xoc entre el que t'està explicant, que és tan gros, i la manera com ho explica, que al final et fa riure, és tan bèstia aquest xoc que ho converteix en una cosa realment excepcional i literàriament boníssima. Llavors, això que dius que t'has trobat quan heu estat analitzant com els mitjans a vegades tracten la violació o com víctimes, no, de violació expliquen el seu patiment i tal, quina diferència hi veus? O sigui, ostres, perquè veig quedi que, més clar, perquè quedi més clar a què ens sí, referim. veig que els mitjans de comunicació ho expliquen segons si ells pensen que ha passat així o no ha passat així, en el sentit que si, per exemple, s'ha vist molta diferència en articles que ho han escrit homes i en articles que ho han escrit dones, Mhm. perquè els homes tracten aquesta agressió sexual com una agressió sexual, com un fet que ha estat desafortunat però ha passat tu, què vols fer-hi? Saps? Com un sentit més passota, perquè ara mateix tampoc et sabria dir adjectius concrets perquè tenim la llista allà. Però Um, això, per exemple, era un article d'opinió, era no, un no, era un article d'informació. article d'informació Sí, signat per un sí, periodista home. Mm, exacte. I val. llavors, un al costat d'un article, perquè a més els articles van sortir al mateix moment de la notícia, o sigui, eren, potser un va sortir a les 4 i l'altre va sortir a les 4 i 5 Mhm. de que es publiquessin els fets i tot. I la dona, tu podies veure en els títols, en les paraules que feia servir, que ella es veia afectada per això, que ella es podia veure en ella mateixa a dintre d'aquesta agressió, entre cometes. Llavors, tu sabies que ella estava fent servir aquestes paraules fortes per transmetre al lector que aquests fets eren impactants. Vull dir, no era una cosa que es pot tolerar. I ella en parlava, però en una entrevista o... No, era la periodista, Ah, la periodista. explicant els mateixos Val, fets. val. O Pensava que sigui, parlaves de, ningú diguem, parla, la víctima la no persona. parla. Clar, Jo clar, clar. estic parlant de posicions que en teoria haurien de ser objectives, que decanten el lector per pensar que això no ha passat o pensar que això és fort. Mhm, Que és mhm, exactament la mateixa notícia, però un l'explica com si el gos de davant de casa l'han atropellat mhm. i l'altre l'explica que, ostres, una persona ha estat Mm. agredida.
Sí, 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 d'una manera involucrant-s'hi personalment, o sigui, Mm, un article més clarament des de la posició del jo, no? Per entendre'ns, clar. sí, És el que tu deies, no? Que la idea aquesta de l'objectivitat, de que els mitjans són objectius o han de ser objectius i que diguem, el màxim, la màxima etiqueta de qualitat d'un mitjà és l'objectivitat, que això ja va, crec, de baixa, vull dir, cada vegada es veu més que l'objectivitat, o sigui, els fets són una cosa, o sigui, un periodista, evidentment, els fets són els fets, i per tant has d'intentar no? Dades, etcètera, que siguin les que siguin, no? Però la idea és que l'angle que tu tries no es pot evitar, sempre hi ha un angle, no hi ha l'angle de 360 graus, no? És com posar una càmera, és el mateix que una càmera. clar, Tu, de la manera com enfoques, l'enquadrament, etcètera, la llum, tot és una tria i l'escriptura és el mateix, no? Uh, exacte. I si considerem la història de la Bruguera mateix, sí que és diferent perquè no te l'està explicant un tercer, però t'està fent una descripció gràfica dels fets. O sigui, no ella, des del seu punt de vista, no vol ser objectiva, t'està dient, ha passat això, jo ho he viscut així i punto. I si tu m'ho vols refutar, doncs... no és i punt, sinó que justament fa una cosa molt més elaborada, no? Això és el que m'ha passat, però no t'ho explico ni perquè vegis quin llenguatge més gràfic faig servir, no? Ostres, que no sé, que bàsica que sóc i que... Sinó, realment és irònic. I això s'ha de ser molt intel·ligent, molt... O sigui, al contrari de voler-te enganxar massa al text i als fets com si fossin objectius. O sigui, al final això no és objectiu. Ella explica que va estar com 6 anys o 7 treballant literàriament la violació aquesta en sèrie que havia patit per poder arribar a elevar-ho, però no elevar-ho a l'objectivitat, sinó fer-ne alguna cosa mm, Sí, més enllà, o sigui, una peça d'art, més enllà del fet en si, més enllà de la víctima, més enllà de, ostres, per sempre més seré la dona a qui han violat i jo vull viure tota la vida amb aquest estigma. No, la Proga no és la dona a qui van violar, és una escriptora espectacular. O sigui, això és de les primeres coses que va fer, però no ha parat, no? Sempre d'utilitzar-se a si mateixa també per després escriure i per... Llavors, el que jo no veig en... Tu ara parlaves del tractament en els mitjans, no? Jo ara, tornant a la literatura, el que jo no veig en escriptores actuals, i per exemple ara n'hi ha una que està bastant de moda aquí a Dinamarca, però que, ostres, comences a llegir el llibre i et parla de la il·lustració, no? Agafa aquesta idea de la il·lustració, el que fan, diguem, els antiil·lustrats, que això l'Abel en parla constantment, no? Perquè en parla en el seu llibre, El desànim de lucre, o sigui, forma part molt del seu discurs, no? Aquesta idea antiil·lustrada de com la il·lustració et ven les coses, i és veritat, no? I de fet lliga amb el tema aquest de vendre l'objectivitat. Et ven que el poder es basa en coneixement i en una cosa cada vegada més progressista, no? En el sentit que anem avançant cada vegada més, no? Cap a un benestar major, etcètera. De fet, lliga amb la idea fins i tot del final de la història del Fukuyama. A partir d'ara, a principis dels anys 90, ja no hi haurà guerres, perquè ja tot ho fem molt millor, perquè avança la ciència, avança el progrés, les democràcies són cada vegada, no? S'estan estenent a tot el món, etcètera. Llavors, aquesta autora que ara us comentava es queixa d'això i diu això és una trampa, no? Que és també el que ja ens diu la Proga als anys 70. Però així com la Proga aprofita i diu, doncs jo agafo i faig la meva vida d'una altra manera, surto d'aquesta trampa, perquè no és veritat que tots haguem de passar, diguem, pel mateix tub, no? Perquè al final les nostres vides en la societat del benestar a Occident, en el marc del capitalisme, acaben sent totes fotocòpies, no? La hipoteca, les vacances que fa tothom, no? Per poder després tenir una jubilació i pam, ja està, i tothom igual, no? Llavors, la Proga diu, jo no vull això, i a més queda claríssim que com a dona està molt limitada, en aquell moment, anys 70, o sigui, jo no vull ni patir el que pateixen les mestresses de casa, ni vull, no? I fa un camí completament diferent.
sense queixar-se, sense... Llavors, el que jo veig en algunes autores, ara pensava en aquesta autora danesa, és que no aprofiten la posició aquesta anti-il·lustrada per fer això, per trencar l'esquema i sortir per una cosa diferent i escriure el seu propi camí, sinó per queixar-se, no? Ostres, com és, mira, veus, pobres de nosaltres, no ens fan cas, no ens fan cas, les tasques de les cures no estan reconegudes. Llavors, tot plegat acaba sent fins i tot conservador, perquè dius, ostres, de veritat, o sigui, en el fons, per què no fas una tasca diferent, no? Si trobes que la cura és poc... Al final és com reforçar el paper aquest de la dona que, no? De l'empatia i del que ja sé, que potser és una cosa generacional, eh? Tot el tema de que es reconegui les emocions, però hi ha com una part, veig molt una part d'exaltar la feblesa. En lloc d'aprofitar i dir, mira, vull sortir d'aquest forat, per tant, trenco l'esquema i tiro, doncs molt de recrear-te, no, és que clar, és que això, tal, no ho sé. És que, clar, al final jo crec que, amb perdó, perquè tampoc sé qui és aquesta autora danesa ni tinc ni idea, però Sí, no tothom pot escriure. clar. I a mi això em sap greu perquè al final dic, aviam, també s'ha de reconèixer, saps? Vull dir, no tothom pot ser escriptor, no tothom té el talent per fer-ho. És una cosa com jo no puc fer enginyeria perquè no soc bona en mates i punto, i no m'hi capfico, no me'n vaig allà a donar per al sac en el professor. Vull dir, no, ja està, i s'ha d'acceptar perquè és com, vull dir, si tu, per exemple, jo, a mi Totalment. m'agrada, a mi m'agrada personalment la política, no? Però jo sé que per la meva forma de ser no podria posar-m'hi davant, perquè em tornaria boja. Llavors, perquè, precisament per això, perquè jo em queixo, però sé que no sóc una persona que em venen idees per arreglar-ho. Evidentment, podria anar a excavar, no sé què, si una cosa em molesta molt, doncs vaig allà, intento buscar solució. Però és igual que a nosaltres ens van fer una pregunta quan vam entrar a classe, en una classe d'aquest màster, i ens van dir, esteu contents amb la democràcia? I un 90% de la classe va dir que no. La següent pregunta va ser, què faríeu per arreglar-ho? Ningú va respondre, perquè és que no se sap. O sigui, no és que no se sàpiga, però és que ningú té el valor d'agafar i dir, em vaig a posar a investigar de veritat de per què no m'agrada aquesta democràcia, què faria jo per canviar-ho? O quina mena d'activisme podria fer jo per proposar una solució que no sigui totes les coses que ja s'han proposat ara. Clar, a veure, jo també entenc que, diguem, l'escope és molt gran aquí, no? Què faríem per canviar la democràcia i perquè sigui una cosa més... Òbviament, això no està a les mans d'una persona, però sí que està a les Evidentment, teves sí. mans fer petites coses que tu veus que no t'agraden, doncs, tio, fes-les, no et vagis queixant tot el dia. Exacte. O, si et queixes, llavors actua. Mm. Dins de la Per teva exemple, paraula, dins del teu... aquesta dona que s'ha queixat, no? Que ha dit això de totes les queixes. Um, per exemple, de què es queixava una cosa? De què es queixava? No, justament d'això, de les cures, de les tasques aquestes molt relacionades amb la tradicionalment amb la cosa femenina, de l'empatia, Mm? de cuidar els altres, de tal, que com és que no se'ls hi reconeix i que és un tipus de feina deficitària, perquè tot es basa en la monetització i clar, com que això no dona diners, totes les tasques, diguem, extras que fa la dona en això, doncs que és injust perquè les dones, deia, no? Ens fem tips de fer tot això i ningú ens paga. I dius, ostres, és que és molt Vale. conservador. I això t'ho diu una tia de, no sé, 28 anys. A I, veure, jo home, penso que també s'ha de tenir en compte la part biològica, sí, que gràcies a Déu que tenim la ciència, no? Ens ha demostrat que les dones per sistema biològic, doncs tenim aquesta part més desenvolupada, som més sensibles, però això mhm. no vol dir que s'hagi de monetitzar. O sigui, els homes no han monetitzat el fet de que no escolten. Molts. Vull dir, no tothom, vale? Però vull dir, en el sentit que si tu no t'agrada que tu dones molta empatia, doncs deixa-la de donar i dona-la a la gent que vols donar-li, ja està. Clar, exacte.
O Exactament. sigui, no, ningú No, t'obliga i a si donar-la a tothom. no, doncs, ostres, doncs si és la teva manera de ser, doncs és la teva manera de ser, no? Mm, Sí. sí, Per sí. això jo crec que al final la nostra generació reclama tot això de reconèixer les emocions i d'anar a psicòlegs i tal, per gent que se sent, em sap greu, com aquesta noia que es pensa que se l'ha de donar a tothom. No, vés al psicòleg i ells et diran no t'has d'anar, no li has de donar a tothom perquè no tens cap mena d'obligació de cuidar a tothom. Vull dir, si no tens cap relació amb aquella persona i la veus trista i està plorant, no tens cap obligació de parar-te i dir-li com estàs, perquè Mm, no la coneixes de res. mm. No, no, el resum seria, no escriguis, vés al psicòleg. O si escrius, potser sí que has d'escriure, però que sigui part de la teràpia, no? No Sí. amb la Un idea diari. de fer una obra, clar, és que, ostres, vull dir, res a veure. També això és el que també he dit molts cops aquí, que trobo a faltar escriptors que facin servir bé les experiències. Vull Mm. dir, tu et queixes d'això, vale, doncs com ho pots fer de manera creativa per elaborar una història que el lector ho pugui reconèixer que tu et sents així, però ja has vist una manera de fer-la servir a favor teu. Sí, clar, una manera diferent, creativa. Això és veritat que alguna vegada ho has dit tu, que tu trobes a faltar a la literatura actual, diguem, obres que siguin capaces de fer un salt des de l'experiència, que no sigui l'experiència enganxada, no? Tota aquesta, potser perquè hi ha un abús de la literatura aquesta del jo més de l'autoficció més bàsica, diguem, i tu dius, a mi em fa falta una destil·lació a partir d'aquí, que em donin alguna cosa més, no? Tal com No. alguna vegada has citat clàssics, o sigui que tu la literatura que tens més, que t'arriba més diguem, sobretot novel·la, no? I, i clàssics, i que avui no trobes aquest tipus de gest d'elevar la cosa més petita, diguem, i més en persona de nom i cognoms a una cosa més gran, eh, que és el que fa la literatura al final. Perquè Sí, no, descriure cadascú la seva experiència, doncs mira, només que sàpigues fer una miqueta bé, no? Subjecte, verb, predicat i posar-hi una mica clar, de vull dir, a tothom, això amb el tothom ho pot sentit fer. que al final un flux de consciència el pots fer tu. No Sí. necessita ser estèticament bonic perquè tingui sentit. Però també arriba un punt en què un, jo crec que estem començant a confondre explicar la teva experiència en literatura. Mm. No, i com tu dius, el flux de consciència, el flux de consciència dels grans mestres, no? Si comencem, doncs aquí parlaríem de el Jacobsen, quan entra dins el cap de la Maria Kolbe i et trobes petits fragments que ja comencen a ser flux de consciència, i que és el que després Joyce, grandíssim fan de Jacobsen, agafa per portar això, diguem, ja al floriment, no? Del flux de consciència de l'Ulisses, no? I que després veurem també en altres escriptors, eh? No em surt el nom, l'altre dia en vam parlar, l'americà el Faulkner. Però vull dir que tot això hi ha una destil·lació, és fals, no és el primer que li ve al cap a Faulkner, hi ha un esforç Clar. de, de, estètic, no? I és el que és veritat, jo crec que a vegades es confon això i s'agafa qualsevol cosa i qualsevol història que sigui una mica cridanera i que sobretot hi hagi sexe molt explícit no? I ja està, i això doncs ja... I clar, i dius, home, la literatura és més que això. Sí, a mi em sap greu per això, perquè ho veig i penso, no, ara que no tinc cap mena de lectura obligatòria de la universitat, de llibres així que siguin molt, molt pesats, estic començant a llegir literatura d'ara, tipus gent contemporània, que s'han fet bestsellers i tot això, i me'ls llegeixo, penso, són bons, ostres, n'hi ha algun que sí que he dit, ostres, aquest tela, aquest m'ha agradat molt, però encara no he trobat un que digui d'aquest autor me'ls vull llegir absolutament tots, perquè sé que
encara que sigui una mica totxo, una mica no sé què, sé que allà hi haurà alguna cosa que et farà Que remoure. t'encantera, que Sí, realment t'arriba d'una manera que dius, ostres, és que és això, és exactament això, no? Que sí, t'està parlant a tu, però per una altra via. T'explica una cosa que tu pots reconèixer, però no perquè te l'estigui explicant d'una manera absolutament mundana, sinó tu... perquè te la posa en el lloc més inesperat que dius, tu no tens cap mena de relació amb allò i de cop amb una descripció de com se sent aquell personatge en aquell lloc que tu no tens ni idea de... No tens, per exemple, un casino. Jo no Mhm, hi he anat mai. mhm, Vale, doncs a mi em foten allà al mig el lector no sé què i a mi em descriuen doncs que allà hi ha un membre de la família que està fent una cosa completament fora de lloc, però tu aquella imatge la tens al teu menjador de casa. Llavors, sense saber-ho, tens una connexió en una història que no té res a veure mhm. amb tu. Tu amb la teva experiència prèvia, però que t'hi reconeixes Ah, també d'una altra manera, segurament, no? Vull dir, sí. ja què sé, no sé de què, quin llibre és? De quin llibre ens estàs parlant, Ah, eh? és que és boníssim el jugador de Dostoyevsky. Ostres, molt bo, molt bo, molt bo, molt bo. Home, és que clar, Dostoyevsky és... Aquell art. em va agradar molt a mi. Imagineu-vos com és l'Alba, eh? Ens estava parlant de Dostoyevsky. Mira, eh? Genial, sense dir-ho, ni més ni menys. Jo pensava, què deu ser això? Un casino, clar. És que aquest llibre va posar la iaia en un casino, és que a jugar a pòquer em sembla extraordinàriament perfecte. Genial, per clar, vull dir, segle XIX, novel·la de decimonònica, i et posa la iaia. Sí, sí, és que Dostoyevsky és brutal, és espectacular. Tota la descripció d'ambients, clar, el món rus ens queda molt lluny, però alhora hi ha tota una mena de situacions, i a més juga molt també amb la ironia i amb situacions completament absurdes, Sí. però que psicològicament hi entres molt. I et trobes en aquells recambrons, en aquells espais, vull Mm. dir, ja me l'imagino, ja, i ara que ho dius, sí, sí, és que és boníssim, boníssim. Jo no sé si això avui ho podríem deixar aquí, eh? Vols afegir alguna cosa més? No, la veritat. És que ho hem Perquè és deixat molt amunt, ho hem deixat molt amunt. Mm, hem parlat de l'objectivitat, que no que... existeix, sempre hi ha un punt de vista molt important, que aquests tres punts de vista... A veure, hem parlat sobretot d'aquests dos, eh? Si de cas un altre dia podem parlar més en concret de l'Aren, però n'hem parlat molt de l'Aren també, eh? Però que són tres punts de vista que, que canvien paradigmes, que són vides brillants i una literatura que marca un camí que se surt totalment, no? I és un exemple d'això, que l'objectivitat no existeix ni menys, molt menys encara amb literatura. I això també ens ha portat a parlar de la idea aquesta de com aquesta literatura tan de l'experiència pròpia directa, si no la passes per un sedàs i per un exercici estètic i no l'eleves a una cosa més gran, doncs, bueno, és literatura. Doncs segurament no, no tot és literatura i no tothom pot escriure, com has Perquè és dit que molt bé. a mi m'encantaria, ja t'ho dic ara, ser un Dostoyevsky 2.0, uah, on firmo? Però, a veure, també s'ha de tenir... Bueno, Alba, tu sabem que portes un dietari dels teus, tu ara ets a Pàdua, però vas estar a Mannheim, perdó, Alemanya, que vas fer un dietari, que quan has estat fora, no, sovint portes dietari, vull dir que a veure, un Sí. O sigui, dia escriure en ho parlarem escric, d'això, però un dia en parlarem. Mhm. encara no m'arribo a comparar amb un d'aquests tan grossos. Home, no, no, a veure, no, no. Piano, piano. Home, Doncs d'aquí 2 o 3 setmanes tornem amb, ja veurem amb què. sorpresa. Com es diuen en italià, sorpresa? Ens has de parlar també de la teva experiència a Pàdua, eh? Sorpresa, sorpresa. Sorpresa. Doncs algun dia en parlem properament, també, de la teva experiència a Pàdua. Molt bé. Doncs bona nit.
Adeu. Adéu.